Nosaltres volíem ser hippies, volíem ser esquerres, volíem canviar-ho tot, volíem canviar el món. I aleshores els titelles era un art que permetia això. La professió de les titelles sembla que sempre ha de ser molt passional, no? T'enamores i t'hi llences. Em vaig quedar garrativat de veure allò. És que amb unes marionetes és que podries muntar qualsevol cosa que se't passés pel cap i no dependre de ningú. Quan ho vaig veure em vaig quedar absolutament impressionat. De cop i volta en la marioneta vaig veure resumit tot allò que a mi realment m'interessava. Les titelles, amb una maleta, pots apanyar-te i pots muntar un espectacle. Tenir un ofici possiblement és la cosa més bonica del món. I quan dic tenir un ofici vull dir estimar-te la feina que fas i fer-la d'acord, i fer-la tan bé com saps i procurar millorar cada dia. El titella té capacitat per expressar allò que només podem imaginar. Aquí mateix tinc un titella molt antic, com veieu està tot corcat. Aquest titella el va comprar l'avi quan era jove, als anys 20, i ja estava en aquestes condicions. O sigui, li hem donat un tractament pels corcs, però ja estava d'aquesta manera. Vol dir que aquest titella segurament té una antiguitat de més de 250 anys, potser 300. Polichinela, la figura de Polichinela, es creada sobre 1630-1640 en Italia y llega a España probablemente en el mismo siglo XVII a finales. El tema es cómo se transforman en esos personajes catalanes. Ya digo, el primero va a ser Perot y luego va a aparecer Toffol. Es el que recibe casi todos los golpes y muchas veces o casi siempre pierde. En cambio, Perot, que parece provenir del personaje de Pierrot, es el que es bravucón, es galán, engaña a todos, es egoísta, y esa confusión no se sabe tampoco en qué momento se produce. El hecho es de que van a quedar delimitados de esa forma. Perot es el astuto y Toffol va a quedar como el que recibe los palos. Empezado el 1800, Amades asegura que ya allí están prefigurados los personajes típicos catalanes. Una de les característiques d'aquesta escola és que s'utilitzen els mateixos personatges. El personatge principal és en Perico. És un personatge vestit a la catalana i després hi ha en Tòfol. En Tòfol és un contrapunt del Perico i així com el Perico és un noi eixerit i simpàtic, doncs el Tòfol era covard i era una mica poruc. Llavors, l'estimada d'en Perico és la Marieta. I després hi ha el dimoni Banyeta, que és característic. Jo crec que a Catalunya passa que el Puccinelli ens arriba passat per la sagristia, no? Una mica amb la camisa neta, no diu tacos, és bon xicot. A l'època del modernisme hi ha una sèrie d'intel·lectuals com el Rossinyol, Casas, Utrillo, que es reuneixen en el local dels Quatre Gats de Barcelona, al carrer Montsió, número 3, i aquest local una mica aglutina tota la intel·lectualitat d'aquell moment, i s'hi fan titelles. I d'aquí, en Rossinyol treu una mica el que seria el seu llibre, El Titella Pròdig, en el qual surten els personatges dels titelles. L'únic que fa una incorporació, fa un canvi de noms, i el personatge principal, per comptes d'anomenar-lo Perico, l'anomena Titella. I l'estimada, per comptes de dir-li Marieta, la bateja com Cristeta. Baixa, que
L'escola de titelles catalana agafa força a finals del segle XIX amb el Frederic de Figueres i els seus dos deixebles, que van ser, per una banda, en Juli Pi, que va ser el titellaire més reconegut del segle XIX, i per una altra banda, en Busquets. Llavors, d'aquí surten una sèrie de ramificacions, surten d'en Busquets a Montserrat, i de Juli Pi surten tres branques. Una branca que seria la branca dels Anglès, en Jaume Anglès, i després sortiria una altra branca que seria Joan Palou, i una altra branca que seríem nosaltres, els Vergés, que d'alguna manera estem entroncats amb la família Pi i a través dels Anglès. Jo havia tingut un besavi que tractava, però no amb titelles, amb imatges d'església i d'això, però ell no manipulava, només que feia això. I aleshores el meu avi és quan va començar a manipular els titelles, a fer de titellaire, com si diguéssim. Hola, amiguitos, yo soy Babito, y como sé, sois todos muy buenos niños, un cuento os voy a narrar que espero os ha de gustar. Entendido de alguna forma que Didot es el que introduce la manipulación de guante, vamos a llamarle francesa, sí que hay una serie de compañías que van a utilizar esa técnica. Entre ellos podemos mencionar al mismo Ernesto Roca o otras compañías como la de Piera, Polichinelas Arlequín y otros personajes como Selvaggio, que también utiliza polichinela francés. Bien, estas compañías, su preocupación es relativa con respecto a los títeres, que lo utilizan como un elemento más dentro del espectáculo infantil, con los números de payaso, con los números de magia, con los números de circo, hasta que van a surgir una compañía que es Titelles Babi, sobre el año 59, en el pueblo español, que va a servir de puente entre Didot y luego los siguientes, que van a ser Claca i Titelles Garibaldi. Començaré parlant d'aquest titella, que és un dels que nosaltres vam debutar en l'any 59. Aquest titella està fet d'un italià que es deia Selvaggio, i que el meu pare els hi va fer i els hi va pagar i els va guardar. I després els vaig aprofitar jo en el moment en què vaig debutar. O sigui que aquest és el més antic. Teníem dos dolents, el Pelacanyes i la Bruja Raposa. Quan sortia la Bruja Raposa no sortia el Pelacanyes, perquè clar, llavors era el bo i el dolent. Perquè llavors allà en el poble espanyol no només estàvem nosaltres, sinó que hi havia pallassos, jocs de mans, algun malabarista i els titelles. Vam determinar de canviar de sistema i amb noves idees i noves fórmules, nous titelles, vull dir, era una altra cosa. Sí, va haver-hi un canvi, sobretot del canvi de sortida del castellet tradicional. Jo penso aquí que el que va haver-hi va ser una renovació pedagògica. Va arribar un moment que el del dimoni tothom ho va criticar-ho. Llavors ens vam començar a replantejar ja de dir, bueno, això, a veure, estan sortint grups nous que estan fent coses noves, doncs escolta'm, ens hem d'apuntar al carro. A part d'això, ens vam fer membres i socis d'Unim a França, perquè era una manera de rebre la revista d'Unima i així sabia jo què és el que hi havia pel reste d'Europa. L'any 71-72, tant la Carme com jo, cada 15 dies anàvem a l'Institut del Teatre, però hi havia el Vallvé, el Carbonell, que eren els d'Espantall. Vam conèixer també el Lafita,
Sí, el que passa que ja era l'època que ja hi havia una renovació dins del món dels titelles, dins el món del teatre, hi havia aquell bluff que va sortir. Bé, per això hi anàvem. I és que tu totes les gorres no t'estan bé, a més. Clar, només no està bé la meva. Els titelles Bavi amb el Llibert eren el pont entre la tradició i la modernitat, perquè ells feien una cosa molt tradicional, molt per nens, però ells volien canviar i tot això, i el Llibert va ser molt important dintre d'aquest moment. Enric, escolta, que em crida dient, Ospa, però ets tu, Valent Helena? Sí, sóc jo. I ara, quina il·lusió de tornar-te a veure. No t'esperava pas. Això sí que és una sorpresa. Visca, visca. Però escolta, Valent Helena, com és que ara ets tan petita? Es un momento de una explosión del mundo de la cultura junto al mundo de los títeres, ¿no? Y creo que es un momento verdaderamente apoteósico dentro del panorama nacional catalán. Referente a Barcelona, sí que había habido ya actuaciones de compañías muy importantes de marionetas de hilo. Lógicamente, estas compañías dejan en el recuerdo de aquellos que lo han visto una impresión positiva. Ahora bien, no crean escuela. Las escuelas se van a crear principalmente a través de Tócer, y por eso yo pienso que Tócer tiene el peso que tiene dentro de la historia de la marioneta catalana. No solamente el peso de escuela, sino también un peso que no se le reconoce a Tócer, que es el peso de difusor y de investigador. Barcelona se convierte en la capital del hilo a raíz de Harry Vernon Tócer, que es el que introduce el títere de hilo, marioneta, en los años 20. 4 décadas después, a finales de los años 70, Tócer tiene sus marionetas abandonadas en el pueblo español de Barcelona y el Instituto del Teatro le hace un homenaje, le hace una exposición, y a raíz del éxito que tiene la exposición le ofrecen un aula para que enseñe marionetes en l'Institut del Teatre. Fins que devia ser el Baixa, el Fàbregas, i em criden, diu, anem amb el Tócer a mirar tot com està aquest material que tenen allà i que no ha aconseguit exhibir-lo ni desempolvar-lo per fer espectacles, no? I vam anar i recordo que vam obrir unes caixes, recordo les llàgrimes del Tócer, jo no s'atrevia ni a tocar-les, les seves criatures. I vam pensar que tenint com teníem a l'institut una plataforma dedicada a la titella tradicional, valia la pena recuperar el mestratge d'aquest personatge. I va ser quan a Pere les Tordres vam instal·lar-li un taller dedicat només a la marioneta de fil. Era un señor que toda la vida vino a impartir sus clases vestido con traje y pajarita. Puedo decir que fui muy privilegiada, porque yo abrí las marionetas, las cajas con Tócer, y las restauré con él durante 18 años, ¿no? Después de 18 años, las marionetas se volvieron a poner en una caja y se volvieron a llevar al Instituto del Teatro. Entonces, ahí ya se acabó el departamento. Restaurar una obra con el creador, bueno, para mí fue un regalo. Y ahí yo sí que puedo decir que aprendí mucho. Otra de las personas que va a crear escuela es Herta Frankel, y obviamente existe una relación entre Herta Frankel y Tócer a través de la figura de Luis Fontanet. Tuve a los dos maestros mano a mano. El uno, Harry Vernon Tócer, me enseñó a construir y a amar la marioneta como constructor, y Herta Frankel la puso en práctica. Me puso la enseñanza del teatro, que fue bailarina desde muy joven
Y cuando ya tuvo una edad, se planteó que quería continuar en el teatro, en el mundo del espectáculo. Entonces, Capps, que era el ideólogo y el director de Los Vieneses, fue el que pensó, después de ver a Harry Vernon Tozer en una actuación de gala que hicieron en la cúpula del Coliseum de Barcelona, en la que fueron invitados los mejores directores que había en la época, en el año 46, a raíz de eso vio y le propuso a Harry Vernon Tozer que le construyera unas marionetas para introducirlas en los espectáculos de revista. Harry Vernon Tozer dijo que no le interesaba trabajar para otros, que él tenía su propia idea de las marionetas, pero le presentó al que entonces dirigía el teatro de marionetas de Tozer, que era Louis Fontanet. A partir de entonces tuvieron tanto éxito las marionetas que continuaron con ellos durante el resto de revistas, incluso lo introdujeron en el circo y luego posteriormente en televisión. Y luego se crea la tercera escuela, que es la de Pepe Otal. Y está un año con Tozer y es el que difunde la marioneta en Barcelona. Hay un documento muy bonito que escribe el propio Pepe Otal y donde señala por qué él se rompe con Tozer. En ese documento señala cómo Tozer es un ingeniero y él lo que quería hacer era teatro, él quería hacer poesia teatral. El Pepe Otal, que jo el vaig conèixer a Barcelona quan ell estava a la Rambla, el vaig veure la primera vegada, em sembla, que estava allà amb l'esquelet del violinista i 3 o 4 persones, fent hippies a la Rambla, no? Quan a Barcelona encara es podia actuar als carrers i no tractaven com un delinqüent. El vaig veure el seu primer espectacle, crec que era l'any 81, l'Apocalipsis segons Sant Joan, i quan vaig veure l'Apocalipsis em vaig descobrir perquè era tan sorprenent i tan diferent de tot l'altre que havia vist en Titelles que realment em va encissar. I a partir de l'Apocalipsis segons Sant Joan ja vam tenir una relació d'amistat amb el Pepe i de vegades com germans. Estar amb el Pepe Otal era deixar-te portar per ell. És a dir, tu ser una part que el segueix on ell vol que vagis, t'agradi o no t'agradi. Clar, també lamentablement, clar, el Pepe va tenir un infart i es va morir a Sardenya després de presentar la Divina Comèdia. A l'última funció el Pepe deia, bueno, ya nos han visto todos nuestros amigos, ¿ahora dónde vamos a ir? Ah, misterio. La historia del taller es muy cambiante. En la calle Guardia es donde, digamos, comienza a plantearse la historia de hacer un taller con alumnos. Y él les deja bastante libertad para hacer lo que ellos quieran hacer y está simplemente supervisando. El Pepe em va ensenyar a fer els primers passos amb la marioneta. Ell, tècnicament, diguem-ne, no era massa bo ni en la construcció ni en la manipulació, però sí tenia clara la filosofia de la marioneta. Diu, cuando a ti te dé la sensación de que la marioneta tiene vida propia, ja lo habrás conseguido. Amb el Pepe Otal vaig estar doncs, fins a l'agost del 78, en el període final, diguem-ne, els últims mesos, que volia preparar espectacles nous, cuidar més les marionetes, millorar-les tècnicament totes elles, i això ho vaig començar a fer dins del taller de marionetes, acompanyat sobretot del Jordi Bertran, i així va ser com vàrem muntar el col·lectiu d'animació de Barcelona. Deia que corria l'any 1975 i aquest país bullia. El Franco es mor el 20 de novembre
gloriós dia. I aleshores Barcelona es converteix en la gran ciutat capdavantera del canvi, no? Les coses apunten cap a la democràcia i tothom hi va des de la seva activitat, no? I parlant del nostre teatre, del Teatre de Titelles, al moment dels anys mitjans i finals dels 70s i començaments dels 80s va ser com una eclosió de grups. L'Àvia Pepa, Els Tenedor, Aquilinus, per poc, una mica més tard, i tants d'altres, Teatre de Sac, Pep Gómez. Hi havia una cosa que ja funcionava des de feia un parell d'anys, el Festival de Titelles. Era un moment molt divertit, era un moment molt creatiu. Anar al carrer era fàcil. T'havies d'atrevir, diguem, havies de tenir aquest punt d'inconsciència i de naïfitat, de ser naïf, per dir, bueno, jo em guanyo la vida anant al carrer. Vale, doncs, perquè fins en aquella època els que anaven al carrer eren els gitanos amb la cabra. Llavors, clar, que de sobte, gent així de classe mitja, que aquests que sortissin al carrer i es posessin a fer coses, clar, era insòlit en aquella època, no? I això va obrir moltes portes i va servir perquè dintre del teixit cívic de Barcelona s'obrissin aquests espais de llibertat que no existien abans, no? O sigui, es van obrir, es va esgarrapar i es va obrir. Per això van haver-hi uns pioners que fessin això, no? Bé, jo arribo a l'Institut del Teatre, quan aquest encara estava al carrer Elisabets, un edifici emblemàtic, havia estat un antic convent, amb uns moments d'una força temperatura creativa dins de l'àmbit, sobretot, del teatre independent. Estàvem ja, no sé si les darreries, però sí els últims temps del franquisme. Es havien anat obrint algunes portes, sobretot de les administracions locals. Per tant, l'ambient va facilitar molt el que poguéssim crear un equip amb gent creativa, que es havia mogut per Europa, etc. Immediatament també va aparèixer el nostre interès en desvetllar aquesta tradició de les titelles, com un element amb una poètica pròpia, no només com un record del passat o com un espectacle infantil, no només això, sinó com alguna cosa significativa. Per què la revolta poètica? Doncs, bueno, perquè era una manera també de formular una mirada des del món de l'art, des de la sensibilitat poètica a l'entorn d'un gènere tradicional. L'escola de Titelles tenia una característica, tenia una transcendència, perquè és que d'escoles de Titelles en aquest nivell de professionalitat i de reconeixement públic, perquè estava dins de l'Institut del Teatre, no n'hi havia. L'escola de Titelles es justificava amb ella mateixa perquè presentava cada any un espectacle. Per mi es va obrir el món del teatre de veritat. Milers gloriosos, una obra de Plaute, un clàssic, va ser l'obra de Tercer i la vam portar per molts llocs. D'entrada, al Teatre Grec. Jo tinc l'honor d'haver actuat al Teatre Grec de Barcelona per senyores i senyors molt seriosos i formals a les nits fent titelles. Costa molt entendre el titella com un art teatral i costa molt més entendre els titelles com un art teatral per públic no infantil.